nostra, no? Sí, recordem als nostres espectadors doncs, que aquest dia 10, el dia 10 de juliol, podran portar a diversos punts de recollida, Sí, no? Al Poble Sec, sí. a la carretera de Dosrius, cantonada amb Emili Vendrell, al centre, a la plaça Sant Corneli, Sí. al barri de l'Estalvi, a la plaça Joan Alsina, al Verge del Pilar, a la cantonada amb Balmes, i també al Carrefour, que és curiós això, no? Que sí, siguin pues, mira, un punt de sí, recollida al ho Carrefour. posem perquè la vegada anterior, per el febrer, va ser el puesto que vam inaugurar-ho. Abans, en Carrefour, la primera vegada que ho vam fer, van col·locar uns caixons de fusta perquè la gent, durant tot el Allà. mes de juliol i juny i juliol, perquè això a la primera recollida va ser el 30 de maig, anés posant, cada vegada que anaven a comprar, anés posant. I va funcionar mitjanament bé. Però vam pensar que seria un punt interessant perquè hi ha molta gent que va a comprar al Carrefour, no? I llavors l'última vegada va funcionar molt bé. Vull dir, com que va funcionar molt bé, i també saps què passa? Que estan en el Carrefour, també agafa tot aquell sector del barri de la Granada, el barri de Bellavista, que clar, vull dir que si no, d'una altra manera tampoc podríem arribar a aquestes zones, no? Per tant, el Carrefour és un lloc central. Vull dir, i llavors, com que tenim la sort de que el propi Carrefour saber a què puguem fer això davant de la seva súper, pues, millor que millor, no? Perquè veiem que aquí hi ha una llista aquesta sí, cartolina que, sí. dels aliments, no? Que sí, perquè més han de ser, necessitats han nosaltres de ser... han de ser aliments que no siguin perecedors. Vull dir, per exemple, aquí en la llet, per exemple, demanem clar, una caducitat de 60 60 dies dies com a mínim, no? Tot el que més es pot guardar. Clar, perquè hi ha aliments que, evidentment, tenen una data de caducitat molt, exacte, molt curta. I això sí que ho mirem perquè s'ha de tenir cura a l'hora de repartir aliments que estiguin en perfectes condicions. I us hem plantejat de recollir, per exemple, roba o algun altre tipus no, de... No, perquè, mira, per roba ja n'hi ha altres persones que ho fan. Nosaltres ens limitem amb els això. Aliments. El que passa és que, per sort, pues, hi ha entitats que no col·laboren amb aliments, sinó que si fan alguna activitat de tipus artístic, com per exemple la Coral de Cardedeu, l'any passat, quan va fer el concert de Nadal, pues, lo que va recollir ens ho va cedir a nosaltres perquè nosaltres ho convertissin en aliments. Vull dir, després, una altra entitat que va fer una obra de teatre, també les entrades les van revertir per a Cardedeu Respon. I la Unió de Botiguers, per Nadal, per la Fira de Nadal, també va fer com una mena de sorteig, una cosa així, exactament ara no recordo com anava, però bueno, que es van recollir 400 euros i també això anirà per a Cardedeu Respon. Per tant, qualsevol cardedeu que vulgui fer una aportació econòmica... Exacte, hi ha una... El que passa és que ara no he portat el número. Tenim una conta d'aquestes que siguen solidàries en què es pot fer ingressos. Ara, nosaltres preferim que portin aliments. Els aliments. Preferim directe. Aliments. El que passa és que, és clar, vull dir, aquests euros o aquests diners, des de llavors, es converteixen en aliments quan les assistències de Càritas estan baixes, no? Llavors, tot això, tenim la possibilitat de convertir-ho en aliments i a un preu més reduït, perquè anem a la font i a los puestos on es poden fer rebaixes, no? Que és el que expliquem aquí, no? Vull dir, no són... Els diners serveixen per fer més aliments, no per altres coses. Ens t'agraïm molt que hagis vingut a explicar-nos aquesta propera recollida d'aliments del dia 10 de juliol i esperem que tingueu molta sort i que en recolliu 4 tones més, potser en un dia, potser no, però doncs, de les properes, perquè bueno, segurament no serà l'última. Sí. O... No lo sé, això depèn. Mica, no? Això anem, normalment fem, la idea nostra és seguir les necessitats que té Càritas, no? Si, per exemple, com que ells també reben del Banc d'Aliments de Barcelona, pues, entre nosaltres dos podem anar ajudant-nos en aquest aspecte, no? Però, vull dir, nosaltres estarem fins que siguem necessaris, si no ens cansem. Esperem que no. Doncs moltes gràcies per haver vingut avui. De res, a tu, i per donar-me l'oportunitat de fer una crida i animar a la gent de Cardedeu que, con lo poco, podem arribar a fer grans coses, que és això, recollir per la gent que us necessiten. Un quilo d'aquí, otro quilo d'allà,
És la suma el que interessa. Perfecte, doncs moltes gràcies De res, a per tu. la vostra col·laboració de Cardeu Respon. I a vostès, doncs, moltes gràcies per seguir-nos a l'entrevista d'actualitat d'avui. Ens tornem a veure el dilluns que ve amb una altra entrevista. Moltes gràcies. Bona nit.